Desde el grupo municipal de Bases que reunida en la próxima vaga del 14 de novembre, este dimecres, volem manifestar-nos en el sentit de que estem d'acord en les mobilitzacions que estan convocades en esta volta, no només per el sindicat, sinó per una cimera social, una plataforma d'organitzacions àmplia, afectada per totes les retallades que s'estan produint de tots els sectors, de la dependència, de l'educació, de la sanitat, dels veïns, de tots els col·lectius. I volem, davant d'aquesta convocatòria, volem demanar la participació dels ciutadans en aquesta vaga. I parlo de ciutadans, no només de treballadors. Els treballadors, evidentment, també estan convocats, però també els parats, que isquen al carrer aquest dia, que apoyen les mobilitzacions que estan o que van a convocar-se en Novelda i en altres capitals, a xicoters empresaris, als autònoms, perquè com estem veient cada dia, la crisi està afectant a tots els sectors i a, ara hi ha una sèrie de, des de les farmàcies cada matí estan tancades, des de serveis educatius o de la dependència com és capaç, que estan mobilitzant-se per els seus problemes, però que tot ve derivat d'una conjuntura de retalls generalitzada i que és el motiu d'aquesta vaga general i que esperem que sigui un èxit, que compta amb el suport de les Bases Esquerra Unida i que esperem que els ciutadans de Novelda isquen a la carrera a donar suport a aquestes mobilitzacions. Siguin treballadors, siguin amics de casa, estiguin parats o siguin joves estudiants. Esperem que hi hagi una bona resposta aquest dimecres a la vaga general.